El consum responsable s'ha convertit en una aposta segura? Moltes entitats i associacions col·laboren amb escoles i instituts per parlar d'un dels temes del moment, el futur del planeta. Podem canviar el món amb la nostra dieta? El que volem és que d'alguna manera a través de l'art puguin desenvolupar aquest pensament crític al voltant d'allò que mengen i que sàpiguen que darrere del que estan menjant hi ha molts beneficis derivats en aquest cas del consum de proximitat, que també se'ls ha explicat, derivats de la traçabilitat dels aliments i d'intentar que vegi una miqueta tots els impactes socials, ambientals, etc. que hi ha quan consumeixen. Està enfocada a promoure la salut des de la vessant de la cuina, enfocant-nos molt en el com i on cuinem. També donem importància al què cuinem, és a dir, què escollim com a ingredients, però sobretot a com els preparem i a com els cuinem. Treballem amb l'objectiu de reduir el malbaratament alimentari. Llavors, de forma directa, aquesta acció la fem recuperant fruites i verdures del camp que es descarten per temes de preu, per motius estètics, però que són comestibles, però també treballem la lluita contra el malbaratament alimentari de manera indirecta, intentant sensibilitzar al màxim possible la societat sobre aquesta problemàtica i fent-la donar, com té al seu abast, moltes opcions i moltes eines per fer-hi front des de casa. Més enllà de les accions responsables sobre el consum, són moltes les entitats i col·lectius locals que treballen conjuntament per apropar escoles i barris. Amb aquestes iniciatives, l'alumnat fa barri i els anima a descobrir espais que tenen a prop de casa i que desconeixen. Persones que es formen en espais com instituts i escoles moltes vegades s'entren en un centre que no està connectat amb el seu entorn. Per tant, aquesta coneixença, aquest coneixement que genera a partir de la interacció entre entitats, veïns, veïnes i les persones que estudien al barri, doncs sempre serà constructiu a l'hora de generar una identitat i un carinyo, una estima al barri. Els hi va bé? Sí, perquè així descobreixen coses del seu propi barri, perquè molt sovint fan la ruta casa, col·legi, col·legi, parc, centre comercial, casa, i ja no surten d'aquestes rutes. Conèixer una cosa diferent els pot permetre conèixer més el seu barri. Per seguir connectant la gent amb l'entorn on viuen i generar identitat comuna, la plataforma de l'Associació de Veïns a Porta tira endavant projectes amb una forta convicció social com el Mercat Importa o els horts comunitaris de la Maladeta. La possibilitat d'establir un mercat d'aquella gent determinada que pugui oferir al conjunt del barri tota una sèrie de productes. S'ha centrat en el reciclatge, s'ha centrat en el que seria un mercat en component verd, de verdures, etc. I a la vegada n'hi ha un element molt important que és l'àgora. És a dir, cada mercat importa, n'hi ha un tema general o global o del barri que s'exposa dintre del mercat. Una iniciativa que va començar al voltant del 2007-2008, justament quan la crisi econòmica començava, perquè al barri s'havien expropiat una sèrie de cases, s'havien llançat a terra, però amb els solars que havien quedat buits no s'estava promovent. En aquell moment tot eren promocions de pisos, però no s'estava promovent res. Des de llavors és una lluita que ha passat per denúncies, ha passat per destrosses de l'espai i encara continuem resistint, si més no, al peu del canó i amb una iniciativa ciutadana que hem portat a terme justament per fer d'aquell solar un espai públic i a partir d'aquí que el veïnat del barri pugui decidir què vol.